Un total de 52 entitats van participar aquest dilluns a l'acte institucional de la Diada Nacional de Catalunya a Manresa, a la plaça 11 de setembre, una xifra que supera la de l'any anterior en què hi van prendre part 45 entitats. Totes van fer la tradicional ofrena floral. Un nombrós públic va seguir l'acte en una edició especialment significativa a poques setmanes de l'1 d'octubre. Per això, les referències a la situació política actual van marcar els parlaments a càrrec dels comissaris de les bases de Manresa per la commemoració del seu 125è aniversari i també de l'alcalde Valentí Junyent. Quan parlem de govern regional hem de tenir en compte el context d'aquella època, el moment en què veníem de gairebé 200 anys sense cap institució d'autogovern després del decret de Nova Planta. Per això hem d'entendre que les bases, el que es va parlar amb les bases en aquell moment, no és un context assimilable al d'ara. En aquell context, però, l'aprovació de les bases a l'Assemblea de Manresa s'ha de considerar com una efemèride clau en el procés fundacional del catalanisme polític. Fa 125 anys que aquest país té un document de referència on ja es plantejaven drets i deures, però sobretot la singularitat de la nostra nació. Avui, en ple setge judicial i policial contra la voluntat de tot un país de decidir el seu futur, hem de posar en relleu la capacitat de resistència del catalanisme al llarg de la història. Ara també estem vivint un moment que ens reclama que mantinguem aquesta capacitat de resistir i de ser forts, perquè només així podrem superar els obstacles que tenim al davant. No és hora de dubtes ni de vacil·lacions. L'acte institucional per commemorar la Diada, presidit per la bandera estelada, va començar amb el ball d'homenatge a la Diada a càrrec de Sandra Sòria, dansaire de l'Esbar Manresà de l'Agrupació Cultural del Bages. I després dels parlaments es van fer les ofrenes florals per acabar amb el cant dels segadors a càrrec de la majoria de corals i orfeons que hi són presents a la ciutat de Manresa. Cal destacar que el PSC, com ja és tradicional, no va participar en aquest acte a Manresa, sinó que es va desplaçar a una població de la Catalunya Central. En aquest cas, els representants del Partit Socialista a Manresa van fer la Diada a Navarcles.